Bueno, avui entrenament per Montserrat. Sí! Aquí veiem... El rei dels vídeos! A l'Oriol, fent el pas a la portella. I a darrere seguit pel Cesc. Passada màxima són 300. I aquí darrere podeu escoltar el Llach, seguit del, del Rubén. Vinga. Vinga, va. Amunt, amunt i fora. Bueno, la intenció és de fer agulles, frares i ecos. A veure com trobem el camí, perquè hi ha molta, molta humitat. I, bueno, si veiem que la pedra patina molt, doncs, bueno, tampoc no és plan de fer-se mal. I ens anirem cap a... cap al PR per... per disfrutar una estoneta. Però bueno, aquí també ens ho passarem bé, eh? Bueno, primer pas de la ruta de les agulles. Aquí veiem com ha acabat de pujar en Cesc. Vinga, Llach! Vinga, molt bé, molt bé. Vale, tranquil, tranquil. Tu tranquil. Vinga, Llach! Uepa! Amb la Tita pots fer-te un nus a la corda de seguretat. Això us asseguro que fa mig any enrere no ho pujo, eh? Perquè no se m'ha donat mai bé, tio. No et deixen aprenent aquesta vida, Llach. Però mola, eh? No et deixis anar de la corda. Vinga, molt bé. Ah, ja està, ja ho tinc, tio. Ja està. Va, Júnior, fota-li candela! Fota el peu a l'altra banda, ja, Llach. Passa el peu darrere la corda. Vale, ara ja. Bueno, avui em doctoraré, no? Em pujant corda, suposo. Que guai, tio. Molt bé, Júnior, molt bé. Així, ja ho tens, ja ho tens. Quina mala, això, tio. Vinga, màquina! Vinga, fiera! Vamos, pedra! Pedra, pedra! Bueno, tranquil, va, que va per la canal. Això és com a pedra, tu! Hòstia! Això no és res comparat amb allà que vas fer. Per com portar el pedra? Ah, sí? Tot la part, tio. Home, vaig a veure, es pot aquella foto que no es guia a Nadal, no? Va quedar clavat allà. Va quedar allà com una garrapata, tio. Per la tercera de Salves, no? Que va, va pujar per la grimpada. Per la grimpada? Bueno, ja hi som tots, molt bé. Vale. Bueno, mireu. És un cabron, això, eh? Aquí. Hòstia, que guapes, tio. Guaita el mascle. I les femelles. Pobretes. Mira, hi ha un... aquí dalt, aquí hi ha una de petita, el mascle, una femella, una altra femella. Sí, sí. És una parella amb dos cries, tu. Ostres, mira. Tu, ja n'ha passat una altra, eh? Això com ens ataqui, què? Tenen mala llet, eh? I tant que tenen mala llet. Tenen mala llet, eh? Si t'acostes, comencen a fer uns crits. Com a bufar. Sí. Vinga. Bueno, aquestes cabretes petites... Bueno, anem seguint la ruta i després de les cabretes ara veiem les cabres de veritat. Bueno, està emboirat, no es veuen les vistes, però el paisatge és guapíssim, tot i així. Fa una miqueta de ventet, com podeu escoltar, però bueno, mola, mola, mireu. Bueno, aquí les cabretes. I... No, no, no. Gràcies, Júnior. Bueno, això és guapo, guapo de collons, eh? A més, el dia també. Aquí els colls pica una miqueta més el vent, però... per aquí dintre les canals s'està resalat i molesta el paravent i tot. Avall, no, Rami? Sí. Sí. Vinga.
Bueno, estem arribant als Ecos. I la veritat és que ha estat molt xulo. Figura! I mireu, aquí a sota del monòlit dels Ecos. Ai! I bueno, no es veu res, perquè tenim una bona boira. Sí, sí, sí. Sí, sí, mireu. Mireu quin bivac. Aquí ens hem de fotre una ultra de 2 dies. Hem de fotre una ultra de 2 dies i dormir aquí. Aquí o en alguna zona. Molt bé. Brutal. Molt bé. Això, despejat, deu ser l'hòstia. Sí, sí, tant i tant. Llevar-te aquí, tio. Sí, veiem les cabres que estan aquí baix. Mira-les. No, cabrón. Mira. Aquestes sí que poden ser les mateixes que les d'abans, eh? 5, eh? 2, 3, 4, 5, el cabró. No, no, però no tenia les banyes no, tan grans, tu. No, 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 aquell... Aquestes són les altres, eh? Són les altres. I aquí hi ha 3 amb banyes, tio. 3, no, 4. La ruta del Ecos és la ruta de les cabres. Hòstia, que guapo, eh? Bueno, ara hem d'anar com si fóssim cabretes avall, eh? Me'ls he tret i... Pobretes, tan tranquil·les que estaven aquí. Mireu, hòstia, no em digueu quan és guapo això, eh? Vale, vale, veuràs com vingui el mascle et foti una corna d'aquestes. Pel cul, me'l foti pel cul. Aquestes, ni Salomons ni boies, tio. I darrere els cabrons. Ostres, que xulo, tu. Molt guapo, eh? Molt guapo, eh? Bueno, hem vist 3 ramats, eh? Portem. La ruta dels Ecos és la ruta de les cabres. Ja està. Bueno, portem 3,43. Hem fet 12 quilòmetres i mig. I em fa molta ràbia perquè no hem passat per la ruta del camí dels frares que havíem de fer. Al final no l'hem fet prou bé. Oh, mira! Aquí, com escala la penya. Guapo, eh? Però bueno, així tenim excusa. Exacte, exacte. Com deia, me deia l'Oriol. Si tornem un altre dia. A més, amb bateria nova, eh? Bueno, aquí hem fet una miqueta de pradaleta. Puta mare! Bueno, Oriol, bona, eh? Bona sortideta. Excursió ben parida. Llàstima de la boira. Sí, noi. Però, bueno, també té el seu punt, com deia. Sí, sí. I tant, i tant. Cavallo èpic, fantasia, conte de fades. Què més podem demanar un diumenge al dematí? Impressionant. Bueno. Estic a punt d'arribar al cotxe. Bon dia, company. Bon dia. Sí. Ara ens espera una bona cerveseta. I ala. Llevar-la a l'hora, la nena. Molt bé, molt bé. Si no, bronca. Hola. Bueno. Fins una altra.